Bona tarda. Anem a començar l'acte de presentació del llibre titulat Què n'has fet del teu germà? La resposta de la Maria Isabel Correts. I començaré jo. En principi, doncs, el que pensava és parlar una mica de la família en relació a les memòries. Quan el Josep em va demanar de parlar de la família, li vaig dir de seguida que sí, que això és tan fàcil, però després quan m'hi vaig posar vaig veure que no era tan fàcil, perquè la Isabel em va tenir moltes de famílies. A part de la família biològica, en va tenir moltes. I per tant el que intentaré ara una mica és explicar com ell veia les diferents famílies, com ella veia les diferents famílies a través de les memòries. Començaré parlant de la família biològica. En les memòries, tota la primera etapa de l'Isabel, fins que va marxar a la congregació, està molt ben detallada, i el que a mi em va cridar més l'atenció és la gran determinació que tenia, perquè ella abans dels 20 anys ja sabia que volia ser missionera i aquesta idea la va portar fins que va morir. Llavors, avui en dia, doncs, els nois i les noies de 18 o 20 anys és difícil que sàpiguen el que volen ser quan siguin grans, però ella, doncs, això ho va tenir molt clar. I la segona cosa que m'ha impactat de la lectura, també dels primers moments, penseu que en aquell moment, quan Isabel va marxar, jo havia acabat de néixer, per tant, tot això m'ha vingut de nou a mi, o sigui que jo no coneixia tot. El que m'ha impactat molt és la comunió espiritual que va tenir amb el pare quan va decidir fer aquest pas. Fins al punt de que va compartir el seu secret amb el pare abans de dir-ho a la resta de la família, i després ja també trobareu un poema molt maco que li va escriure el pare sobre l'ocell que vola, i a mi m'ha impactat. La veritat és que ha estat una de les parts més... Explica molt bé com l'Isabel amb la distància va viure la malaltia i la mort dels pares, que això ella ho va viure amb força neguit. I finalment, com a tercer apunt, posar de manifest també la il·lusió que li va fer rebre la visita dels amics i de la família al Congo, que poguessin veure realment on ella vivia i com vivia. I en aquest sentit, en la memòria trobareu que està explicada la primera visita meva quan jo tenia 18 anys, després hi va anar la reina, després hi va anar les meves germanes, la Montserrat i la Teresa Maria, el Joaquim i la meva nebota l'Eulàlia, després hi vam anar l'Helena, la Berta i jo, i l'últim de la família que hi va anar és l'Eudald, fa potser 3 anys d'això, no gaire més. I en el text es veu la il·lusió que ella tenia que hi anessin i la cura amb la que va preparar tots els nostres viatges, que per tots són inolvidables. Bé, després de la família biològica, la segona família que va tenir va ser la Congregació del Sagrat Cor, en la qual ja als 20 anys ja van marxar cap a Tarancón, i també he trobat curiós que un dels arguments que ella va triar per anar a aquesta congregació és que era exclusivament missioner. Devia pensar, depèn d'on me posi, igual me posen a la cuina o en algun altre lloc i jo vull ser missioner, i per tant va triar aquesta amb aquest criteri. Això demostra el convenciment de la seva decisió. De totes maneres, no molt temps més tard se'n va donar compte que aquesta congregació no era suficientment radical, perquè el que ella volia fer d'estar al costat dels més pobres no entrava dins de l'ideari. I explica també que una vegada que estava pel carrer i va trobar uns nens que estaven abandonats, els volia prendre cap al convent, va decidir que no ho podia fer perquè allà no hi podien haver nens, els nens van estar dormint a fora al costat de la paret, i això va ser el començament que va decidir que s'havia d'exclaustrar, i després de l'exclaustració va demanar la secularització. Per això ja bastants anys més endavant. No donaré dates perquè si no seria molt pesat.
De totes maneres, amb la congregació original no va perdre mai el contacte amb les companyes que tenia a Kinshasa, doncs es va seguir veient, i ja molt cap al final, quan estava malalta, la superiora que la va venir a veure li va dir que si volia acabar de passar els seus dies a Madrid, doncs que estarien encantades de cuidar. Per la qual doncs, va trencar per fer el que ella volia, però no va trencar a nivell personal amb la congregació. Bé, un cop es va secularitzar, se li va tancar una porta, però se n'hi va obrir una altra, que és la delegació de missions. Llavors, en aquest moment, la Isabel, que no tenia, diguem-ne, empara legal des del punt de vista de les missions, doncs va trobar el recolzament i l'ajuda de l'arquebisbat de Tarragona a través de la delegació, una ajuda no només material, que també, sinó d'acompanyament i una ajuda espiritual. A partir de la diòcesi, tenia o té, diguem-ne, tota una xarxa de parròquies i de preveres que l'han estat acompanyant durant molts anys. Parlem de la parròquia de Sant Joan de Valls, la parròquia de Sant Pau, de Tarragona, de Sant Julià de l'Arboç, de Sant Bernat Calbó, de Reus, etc. I per tant, diguem-ne que han format part també una mica de la seva família. L'Isabel també ha tingut un entorn molt generós. Aquest entorn aquí es manifestava també amb el seu grup d'amigues, amb la Rosa, la Montserrat, la Maria, etc., amb les que es veia regularment i cap al final molt més sovint que al començament. I també dins d'aquest entorn estan associacions com l'associació Mociti, de pares d'infants del Congo adoptats. Tot aquest entramat, aquest teixit, l'ha anat acompanyant durant molts anys. I també hem de parlar del projecte Kinshasa, que és l'ONG que ha estat donant suport a Ekolo i a Bondeko durant pràcticament 25 anys. Això va començar la tia Castella i la reina, i després ho hem continuat a altres persones. L'Isabel també té una faceta ciutadana important, que això no ho parlaré perquè suposo que tenim l'alcalde, que és el que més coneix, però sí que també voldria posar de manifest que li van donar el Premi Gresol i també el Premi al Memorial per la Pau Vidal i Lletgi. O sigui que el seu entorn ciutadà li va reconèixer el que ella havia fet. I finalment parlar també de la seva última comunitat, que són les Germanes de la Consolació, a les que va passar l'últim any i escaig de la seva vida. Tot i que a nivell espiritual els models seu i el de la congregació no eren els mateixos, s'hi va sentir molt ben acollida, amb molta generositat, amb molt de carinyo, i jo puc donar fe que moltes de les germanes que hi havia, la Isabel era una persona a la que podien confiar les seves inquietuds, els seus anhels, i que per tant es va fer amb la comunitat de seguida. I a més li van donar les condicions ideals per poder escriure les memòries, perquè allí ella va poder seguir fent la seva vida. I finalment només dir que la seva família durant aquests 50 anys no va poder celebrar els 50 anys al Congo perquè estava aquí a Manalta, però la seva gran família ha estat a Kinshasa. Tot pivota entorn al projecte Ekolo i a Bondeko i a la figura del Philippe Anquier. No us diré res més de la seva comunitat del Congo perquè voldria que llegiu el llibre, les memòries, i aquí ja veureu que està explicat què feia, com ho feia, amb qui ho feia, i l'únic que us puc dir és que va portar el seu missatge fins a les últimes conseqüències durant 50 anys. Res més. Passo la paraula al Josep. Jo la presentació del llibre la faré amb el llibre. Evidentment que com
el Xavier s'ha de llegir, sou aquí perquè segur que esteu interessats a partir precisament del coneixement de la persona. Però crec que va bé que escoltem algun tast d'algunes pàgines concretes. Jo me l'he tornat a llegir, no cal dir, altra vegada, i és la tercera vegada, perquè el primer era llegir-lo amb ella, que m'anava dient això s'entén, no s'entén, mentre ella ho anava escrivint. La segona vegada va ser quan ja van fer una edició digital, que ella va deixar, i llavors va ser la primera vegada que vaig llegir tot sencer, però com que hi havia l'impacte de la seva mort, no sé, en aquell moment no me'n vaig enterar de gaires coses. Em semblava que era que alguna cosa ja sabuda, passava bastant superficialment per damunt de la lectura. Però en canvi ara que l'he llegit detingudament, doncs realment és un testimoniatge impressionant, però fora mida, veurem, no? El títol, "Què n'has fet el teu germà?", remet a les paraules que en el llibre del Gènesi, en el capítol 4, Déu diu a Caín que havia matat Abel. La nostra Bíblia no ho tradueix exactament igual, però és que ella això ho tradueix de la Bíblia en francès, que és la que utilitzava, i que era el títol d'un quart llibre que van fer amb el Philip, que ara en parlarem, però que al final no es va traduir al català, els altres sí. I aquest mateix títol és el que ens ha semblat que era el millor, perquè ella ho va deixar un llibre sense títol, aquestes memòries, no? Però tan important és aquestes paraules primeres, destacades, que n'has fet el teu germà, com les que estan en lletra una mica més petita, que és on realment hi ha el que el llibre conté, la resposta d'ella, de la seva vida, del seu testimoniatge i del seu compromís. De seguida al llibre, al començament, veureu que hi ha les persones que han fet possible que això pugui estar a la nostra mà. Primer no cal dir l'editorial Claret, que és la que la va acollir de seguida, ho va llegir el seu director i va quedar també impressionant. És el Joan Bové, un xicot claretià de Valls, que jo coneixia. Però hi ha també altres persones, doncs el Julià i l'Helena, que tenien el text i que van fer el disseny, l'edició, una mica de composició, la germana Montserrat Correig, la seva revisió final, l'Eudàlia, uns escrits de quan ella va ser, i la Núria Ventura, que va fer una correcció lingüística. Veureu en l'índex que, a més de la part central, que són aquestes memòries escrites per la Isabel, i que les anava escrivint, suposo que ja tenia coses més o menys escrites prèviament, però que ella anava com a ordenant, posant any per any, doncs aquest llibre està enriquit, bé ho podem dir, doncs per algunes persones més. Mossèn Rafael Serra, que llavors, quan va escriure les memòries, era rector de Crist Rei, fa com un colofó que titula "Quin vol més bé?", a resultes d'aquest poema que li va dedicar al seu pare Anton. També hi trobem la homilia de l'arquebisbe Joan el dia del seu enterrament, l'escrit que van llegir el Joaquim Nogués, cunyat seu, també el de la reina Blanchard, igualment de la seva nebota Eulàlia Nogués, les pregàries que es van dir a la missa, les paraules de la Maria Isabel que va dirigir el seu grup a Coleo Bondeco, preveient la seva mort, i també les paraules de resposta del grup de Coleo Bondeco. El que es va publicar al Full Dominical, el comunicat de la mateixa diòcesi de Kinshasa, l'escrit de l'alcalde de Reus, que segurament que ja hi farà referència, el que es va publicar al diari de Tarragona i a Catalunya Cristiana per part de mossèn Robert Otava, que ella coneixia directament quan era seminarista allà a Kinshasa. Doncs en aquesta tercera lectura del llibre jo m'he subratllat algunes frases seves, breus, perquè evidentment se podria subratllar tot. Són d'aquelles coses quan llegeixes un llibre de molt de contingut, sobretot que hi ha molta coherència en la persona que l'ha escrit, quasi que t'aniria subratllant-ho tot. Hi ha alguna cosa que la llegeixo perquè ens agafi encara més ganes i que no sigui un llibre comprat avui, dir el llegiré, el deixaré allà, però sinó que segurament que aquestes poques frases encara ens animarà més aquesta lectura
que potser l'estiu afavoreix una mica de dedicar-nos-hi. Tal com comença és interessant. Diu: estic asseguda contemplant una posta de sol magnífica. Un agradable ventijol remou les branques dels arbres que tinc davant meu. La natura que m'envolta respira bonança i serenor. La mateixa pàgina diu: però el que més em va impactar, està parlant dels últims temps de la seva vida, els últims anys, any i mig, any i quasi 2 anys, va ser el fet de sentir-me envoltada per un desbordament de sol·licitud i d'afecte per part dels meus germans, família, amics i coneguts. Comença d'aquesta manera. El Xavier abans feia referència a que ella tenia molt clar des de molt jove aquesta vocació, aquesta crida missionera, i ho escriu. Llegeixo només una mica perquè vegeu cap on anava la seva vida. Devia tenir 16 anys quan vaig anar un dia amb unes amigues al centre catòlic per veure un reportatge sobre el Domo. Van passar una pel·lícula de missions, recordo exacte, no? En aquell moment vaig sentir com una invitació i al mateix temps la certesa que jo també aniria a missions. I en el meu cor vaig respondre: sí, hi aniré. Tot va estar decidit en menys d'un segon. Tenia només 16 anys, Deies tu de l'edat, Mentre sortíem d'aquell local, recordo com si fos ara, que una immensa joia m'envaïa i que em sentia embolcallada d'un secret sagrat, imperceptible, suau i fondo com un torrent. Per a mi es tractava també de viure més d'acord amb la meva manera de ser i de compartir amb els altres, etc. Aquest text ja l'havia llegit, però ara rellegint-ho una tercera vegada realment m'ha impactat moltíssim aquesta determinació, aquest punt de la felicitat, que és una de les proves de les vocacions, que no ens sent feliç agafant un camí és la millor prova que és el teu camí. Però si hi ha altres coses espúries, faig per força, els pares m'ho diuen, hi ha un mossèn que m'ho diu, faré peles, serà una cosa que em donarà molt d'èxit. Tot això, com que no hi ha felicitat, no és cap seguretat que sigui la teva vocació, no? Bé, llegeixo un altre punt, que va ser decisiu a la seva vida, la trobada amb el Philip Niedekkena. Entre la molta gent que passava pel despatx, estava treballant a la conferència episcopal, per donar el condol d'una mort, recordo que un dia vaig acollir un pare missioner congolès, gran amic de l'Abbé Monsengo. Aquest missioner era el Philip Niedekkena. Aquesta petita conversa hauria pogut quedar totalment en oblit si nosaltres dos no haguéssim tingut les mateixes inquietuds. Tant ell com jo coincidíem en el mateix anhel de trobar nous camins, en la mateixa necessitat d'anar cercant perquè brollés alguna cosa nova. A poc anàvem veient més clares certes coses. Per exemple, que per poder portar un nou alè a l'Església cal un compromís radical amb els més pobres. Això ho té subratllat, No n'hi ha prou de parlar bé, cal viure el que es diu. Vam comprendre també que només es pot ser missioner si es viu una veritable fraternitat, una fraternitat sense barreres. I ja veieu com la vida se l'anava enfocant cap aquí i a resultes d'un recés amb un grup de noies ja s'assenyalen els objectius principals del grup que després va ser tota la seva vida, Diu viure una veritable fraternitat, crear lligams, fer el possible per arribar a la reconciliació i diu obrir els ulls i el cor. Això va sortir com a resum d'una trobada amb aquestes noies que ella a la seva parròquia havia anat començant a sensibilitzar sobre fer aquesta cosa nova. M'havien ensenyat, frase central aquesta que llegiria, m'havien ensenyat, aquí hi ha un canvi radical en molts missioners que anaven a fer moltes coses
i ella, perquè es veu, va anar a aprendre. M'havien ensenyat que el que s'aprecia més no és el que tu pots fer per ells, sinó el que tu ets per a ells. Val la pena de subratllar-la, aquesta frase, i de guardar-la. Així, com veieu, puntejant, en sentit una mica cronològic de les coses que li anaven passant. A Kinshasa cada vegada s'anava multiplicant el fenomen de les nenes abandonades al carrer. Des de nenes que tenen pocs mesets fins a nenes de 7 o 8 anys. La causa d'aquest abandonament era quasi sempre la mateixa, la creença que la nena era portadora d'un mal esperit, endoqui, i com que era un mal esperit i podia contaminar els altres, se l'havia de fer fora de casa. Es va trobar amb aquesta tristíssima realitat, cosa impensable en la cultura africana, però degut a moltes circumstàncies, algunes provocades a l'entrada del món occidental, diguem-ho així, i després també en situacions de dificultats econòmiques, etc., doncs hi ha aquesta. Diu una frase que lliga amb la que dèiem anteriorment: saben que sóc feliç de poder viure amb ells. Saben que sóc feliç de poder viure amb ells. Se va repetint aquest tema de la felicitat com alguna cosa tan profunda que la seva vida no hauria tingut sentit si no hagués anat per aquí. Una persona marginada, privada de la relació humana, és com si ja estigués morta, perquè sobretot a l'Àfrica la persona es defineix com un feix de relacions. La persona més pobra és, doncs, la persona que està sola, abandonada. Lluitem perquè la fraternitat sigui el dinamisme de la construcció de la nova societat. Tant n'estava convençuda que moltes vegades quan ella en parlava, deia: això no passa només a l'Àfrica, això passa també al món nostre, al món occidental. Quantes persones davant d'una societat benestant estan soles, abandonades, ningú se'n recorda. Això ho hauríem d'importar, deia ella, no? Bueno, el que passa que ella estava tan ficada allà que de cap manera pensava pas que hagués de venir aquí, però llançava aquesta corda com per dir: voleu dir que això no ens convindria també a l'Europa tan benestant i que, bueno, ja sabem quantes situacions no trobem al nostre costat. Amb la perspectiva dels anys no acabo d'entendre com tenia tanta corda, ella mateixa diu d'ella mateixa, i bon tarannà tenint en compte la responsabilitat que havia assumit a Kinshasa amb el grup Ekolo Yabondeko. Ho vivia amb joia i esperança, però havia de fer el cor fort. M'animava el fet de pensar que era una gràcia poder ser com era, compartint-ho tot amb els més pobres i vivint senzillament amb ells aquella situació del país en què les coses avançaven amb una lentitud desesperada. Això era el que la feia patir més, no? Perquè ella anava sempre al davant i deia: és que no, això ja ho s'hauria de fer, però bueno, les coses anaven tan lentes i acomodar-s'hi va ser per ella una de les creus més dures, no? Era admirable adonar-me que, malgrat totes les dificultats, el poble conservava unes reserves terribles de paciència i una capacitat de somriure i de viure intensament el moment present. I de dificultats econòmiques, doncs, moltíssimes, no? Perquè també hi ha unes pàgines interessants entremig que parla de la situació política i com cada vegada la cosa anava pitjor, cada vegada pitjor. I fins i tot algunes situacions en les quals ella va haver de fugir, diguem-ho així, va haver d'exiliar-se perquè doncs, la situació era desesperant des del punt de vista econòmic i això repercutia en la seva vida. Hi ha unes pàgines que no llegiré, però se les podeu comptar fàcilment: 170, 171, 172, 173, que hi ha tot l'ideari de l'Ekolo Yabondeko. Això val la pena de subratllar-ho perquè doncs, va ser la seva gran obra, és la seva gran obra, confiem que més o menys pugui anar perdurant i per tant doncs, aquí hi ha el nucli, l'objectiu, la dedicació de la seva vida. Molt bé, només vull llegir-ne un últim
perquè és on se donen unes dades. Ella diu cap al final ja dels seus escrits que el grup són uns 120, a part que també havia fundat un altre grup de Coleo Bondeco, els dos diòcesis que havia estat el fill de bisbe, una a Bondo i l'altra a Inongo. També hi havia grup de Coleo Bondeco, però del grup de Kinshasa diu som uns 120. I més o menys, des que vam començar, hi ha unes 1.200 persones que han deixat de ser marginades. Per tant, aquí tenim, doncs, bé, m'ha semblat que fer això, un petit tast, perquè vegeu doncs, que no només és interessant, sinó que és interpel·lant, aquest llibre. No és només un interessant testimoniatge d'una persona, de la seva vida, sinó que és interpel·lant, ens interpel·la contínuament i ens posa l'Evangeli i les persones davant de la nostra cara perquè, com escoltàvem diumenge passat a missa, no passem de llarg. Aquell bon samarità, aquell estranger que no passa de llarg, sinó que s'hi acosta i en mena les ferides, se'l carrega damunt de la cavalcadura, el porta a l'hostal, paga l'estada, i encara diu, si gastes de més, doncs el que sigui, doncs va una mica amb aquesta mateixa línia. No he dit res de la introducció que vaig fer, que em van demanar la família que fes, jo amb moltíssim gust, però sí que vull llegir només una frase meva. És aquesta. Ha estat la persona, la cristiana, més ferma i més coherent que he conegut. Jo n'estic totalment convençut. I acabo només llegint un text del papa Francesc que en una de les seves exhortacions tan en línia evangèlica diu: els sants de la porta del costat. No pensem solament en els ja beatificats o canonitzats. L'Esperit Sant vessa santetat per tot arreu, en el sant poble infidel de Déu, perquè fou voluntat de Déu santificar i salvar els homes. No aïlladament, sense cap connexió dels uns amb els altres, sinó constituint un poble que el confessés en la veritat i el servís santament. El Senyor, en la història de la salvació, ha salvat un poble. No existeix identitat plena sense pertinença a un poble. Per això ningú no se salva sol, com individu aïllat, sinó que Déu ens atrau tenint en compte la complexa trama de les relacions interpersonals que s'estableixen en la comunitat humana. M'agrada veure la santetat del poble de Déu pacient. En aquesta constància, per tirar endavant dia a dia, hi veig la santetat de l'Església militant. Aquesta és moltes vegades la santetat de la porta del costat, d'aquells que viuen prop de nosaltres i són un reflex de la presència de Déu. Ho dic perquè jo estic convençut que tots els que som aquí, i molts més que avui no hi poden ser, hem conegut una santa. I el Marc? Molt bé, disculpeu la veu, però espero tenir la claretat suficient durant tota l'estona. Vull començar donant les gràcies al Xavier i a tota la família per haver posat al nostre abast les memòries de la Isabel, donar les gràcies a mossèn Josep Bofarull per la seva empenta en que això fos possible i que aquestes memòries fossin editades en paper. Gràcies a l'editorial Claret i a tots aquells que han fet possible aquesta edició tan bonica i que aquestes memòries puguin perdurar en el temps. I gràcies, com no pot ser d'una altra manera, a l'alcalde de Reus, al senyor Carles Pellicer, per la seva presència avui aquí i la proximitat amb una reusenca més. I gràcies a tots per acompanyar-nos. Per mi, tinc dos sentiments aquesta tarda. Un és d'alegria i un és de tristor. Un d'alegria per fer memòria de la nostra estimada Maria Isabel i celebrar la seva vida, però al mateix temps és un sentiment de tristor perquè presentem el que hem dit ja tots nosaltres, les memòries, escrites potser amb la pressa que la malaltia va provocar al final. I ella així ho va manifestar, i ho trobareu al llibre, per expressar l'abans i després de la mateixa. Ella deia, i diu: jo era com un arbre ben plantat, ben arrelat, amb branques i moltes fulles. Però de sobte aquest arbre va ser arrencat i transportat a una altra terra.
La meva reflexió, escoltareu que ella ha parlat al Xavier de la família, però la meva reflexió és sobretot la seva pertinença a una terra, la seva terra que és Reus, la seva terra que és Kinshasa, i també pel que ella era la fraternitat. La Isabel sentia un arbre més a Kinshasa, però la malaltia la va arrencar en un moment que potser ella no s'ho esperava. Estic convençuda que les seves arrels no van ser arrencades del tot, que molts records i fets plasmats amb aquest llibre estan donant fruits. A més, no puc dubtar, com ha dit mossèn Bofarull, que és una santa i que, per tant, Maria Isabel encara està protegint a totes aquelles persones que encara en formen part d'Ecolo Bellabondeco. Heu explicat al Xavier i mossèn que la vocació de la Maria Isabel va néixer molt aviat, no? Amb 16 anys, amb un reportatge del Dòmon. I per mi doncs, això m'honora, no? Com a delegada de missions. Tant de bo moltes vocacions en puguin sorgir, no només al Dòmon, sinó també en el testimoniatge de la Maria Isabel. Ella, en un segon, com heu dit, va sentir que volia ser missionera. I en paraules d'ella, deia: no ho he entès mai com jo, essent tan joveneta, vaig tenir la força de deixar enrere tot el meu passat, per tant la seva terra, i tirar endavant cap a un viatge que orientaria tota la meva vida. La seva recerca vocacional, el Xavier ja ho ha plantejat, va ser directament per ser missionera i buscar una congregació que no la fes anar per altres derroteros, no que es diu. Però ella, el 28 de juny de 1969, en pic va posar un peu a Kinshasa, ja se'n va donar compte que jo era per sempre. I que per ser missionera calia viure una veritable fraternitat. Una fraternitat sense barreres, que en el pas dels dies i les circumstàncies, i sobretot al conèixer el Filip, ella va anar destriant i va anar descobrint la seva nova vocació. El seu somni era aconseguir una veritable fraternitat entre nosaltres. Tant de bo fem nostres el seu desig, el seu somni, una veritable fraternitat entre nosaltres i anar-nos obrint cada cop més a aquelles persones que no tenen germans ni germanes. Crear lligams de fraternitat amb alguna de les persones que trobem desemparades, aquelles que no tenen a ningú. Fer tot el possible per arribar a una reconciliació entre les persones marginades i les que les han marginat. Denunciar tot allò que impedeix la fraternitat. Valdria la pena que tots aquells que estem aquí presents i tots aquells que puguin llegir el llibre facin seves el seu somni i el seu desig. Recordo en aquell moment les últimes converses telefòniques que vam tenir arran del meu nomenament, la seva felicitació pel meu nomenament, que ella em va trucar a mi personalment, i com ella tenia l'experiència personal d'haver treballat a la Conferència Episcopal i al Bisbat del Congo, ja em va avançar que no seria fàcil. De fet, jo la trucava aprofitant que anava a passejar per la platja. Veureu que per ella el llibre també és important al mar. La trucava per les tardes perquè escoltés el remor de la platja, no? I era curiós perquè jo la trucava per saber com estava ella i ella em deia: a mi deixa, com estàs tu, com va això? I un dels consells que em va donar va ser que acceptés la jerarquia, però fes escoltar sempre la meva veu. Més enllà d'aquest apunt personal, deixeu-me acabar dient que cal llegir el llibre. Mossèn Bofarull ha fet una gran tria d'alguns pensaments, d'algunes frases. Però hi descobrireu el seu discerniment vocacional, com es va iniciar Ecolo Bellabondeco, les dificultats polítiques i situacions bèl·liques que a qualsevol de nosaltres ens haguessin dit: saps què? Pleguem veles i marxem. Però va demostrar en tot moment una valentia i un convenciment de la seva vocació que la va fer quedar-se allà. També va tenir moments de malaltia que també són durs de passar. Ella, que en un principi, si recordeu, deia que com ella, sent tan jove i tan feble, com podia Déu haver pensat en ella?
Sabia que Déu estava amb ella. I recorda un dels passatges de la segona carta als Corintis. Déu tria allò que és feble per manifestar la seva força. I així va ser amb Isabel. Ja Isa, com tots la coneixien, ja no està amb nosaltres, o potser sí, perquè ens ha deixat records, escrits, correus electrònics i converses que tots nosaltres i aquells que l'heu conegut guardem com un vell record. Com ja he dit, ella se sentia que l'havien arrencat a la seva terra, amb aquell dur diagnòstic, però en el cor recordava les paraules del seu pare, quan davant la decisió més important de la seva vida va dir-li: a la vida, moltes vegades cal fer el salt, deixar la terra, que et dona seguretat i començar a avançar d'una altra manera. Aleshores es descobreix la posició que convé per tirar endavant. El 17 de setembre del 2020, Yaisa va deixar aquesta terra per avançar a una altra vida, una vida de vida eterna. Donem gràcies a Déu. Tant de bo nosaltres visquéssim el seu mateix desig de fraternitat, d'una veritable fraternitat, aquí, amb tots aquells que tenim al nostre costat. Gràcies a tots per ser avui aquí. I dono la paraula al senyor Carles Pellicer, alcalde de Reus. Bé, moltes gràcies. La gent del barri no acabava d'entendre que jo, essent blanca i monja, anés a viure on vivien ells. Casa nostra no era cap convent. Era una casa com les altres del barri, però digna. Vull dir, ordenada i neta. Família, delegada del govern de Catalunya de Tarragona, senyora Pallarès, regidora Caballero, síndic Pagès, president Superamata, ciutadania de Reus, senyor Bofarull, senyora Cugat, delegada diocesana de Missions. Si es fixen en el llibre veuran una mirada. La portada del llibre crec que diu tot respecte al que és el llibre, que és una mirada. I la mirada, quan l'agafin, de la Isabel, aquesta nena, expressa totalment allò que després ella, pàgina a pàgina, va descrivint, que és la seva vida a Missions. Vaig conèixer l'Isabel en els darrers anys perquè venia a l'alcaldia i quan venia a Reus venia a l'Ajuntament a veure'ns, amb la Carme Cano per allà, que també sempre passaven hores explicant-nos què feia, però ho feia d'una manera que és aquesta mirada, aquest somriure, un somriure de bondat, un somriure de serenitat, un somriure, com ara ha dit la delegada diocesana, ple de força, de saber que als 16 anys ja tenia clara quin seria el seu destí i què volia. I tenir el convenciment als 16 anys d'allà on vols anar és una cosa que pràcticament no es pot explicar quan tu has d'anar a missions a ajudar els altres. Per això, per tot això, i potser seria, si em permeten, el de menys, l'Ajuntament va donar la medalla de ciutat a la Isabel. Perquè la veritable Isabel és Yaisa, és la que està a l'Àfrica. I per tant, el gran tresor, la gran medalla, és aquella que amb la seva solidaritat i la seva ajuda donen les persones a les quals va estar
al costat. Per això que el tresor d'aquest llibre és la seva explicació del que va fer des de l'associació Ecolo Yamonde. I era el compromís. El compromís és allò tan difícil que una persona té a la vida de comprometre's, vol dir dedicar-ho tot a allò que creu. I el compromís és el d'ella, en aquest cas que estem parlant de Yahisa. Per tant, doncs, el títol del llibre en aquesta portada ho diu tot, però el títol, què n'has fet del teu germà, ens dona avui una lliçó d'actualitat. Perquè aquests germans que no acaben o no arriben a la costa, aquells que marxen enredats per màfies, o aquells que tenen dificultats de sobreviure en un món que desconeixen, són els germans que ell ens parla. I per això avui la mirada, vaja, el meu punt de vista és aquest llibre tan sencer amb una persona tan gran. Acabo per llegir la darrera frase que crec que és la que expressa el que als 16 anys no es té afany de protagonisme i ella no en tenia cap, ni un, d'afany de protagonisme. Reus m'ha vist Reus, que m'ha vist néixer, s'estén en mi fins al poble d'Àfrica. Avui jo represento aquest poble. La medalla que rebo no la rebo jo sola. L'accepto en nom dels africans amb qui jo visc. I tots junts us expressem el nostre profund agraïment. Gràcies, Isabel.